L'edat. Realment, quin és el significat de l'edat? Què signifiquen aquests 20, 40 o 70 anys que carregues a l'esquena? L'edat és un número i per cadascú té un significat diferent, però hem de deixar que aquest número ens defineixi? Una xifra més alta només signifiquen més arrugues, més experiència, més saviesa i més moments viscuts. Però significa això menys energia, menys creativitat i menys ganes de ser emprenedor? Per què creure que l'edat et treu oportunitats i no te les dona? La creativitat no té una edat límit. Tota edat és bona per cridar, somiar, riure. I mai és tard per fer realitat els teus somnis. Però la pregunta que tothom es fa és com? Com podem complir i fer realitat aquests objectius que ens proposem a la vida, aquests somnis? Doncs bé, només és necessari la constància, tenir energia i sobretot tenir moltes ganes de complir. Que ningú posi límit a la teva imaginació, que ningú et digui el que pots o no arribar a fer a la teva vida, perquè això només ho saps tu. No et sentis influenciat perquè la societat marca. Siguis jove o gran, sempre hi haurà gent que vulgui perjudicar-te, però no t'has de venir baix. Recolza't en aquelles persones que t'estimin, que saps que de la mateixa manera et recolzaran en tot el que facis a la vida i que si t'han de criticar, et criticaran constructivament perquè volen veure't fer realitat aquests somnis. Així doncs, encara creus que l'edat és més que un número?